Moltes gràcies, presidenta. Hi ha qui creu que la democràcia és una qüestió d'anar a votar cada 4 anys, deposites el teu vot, i amb aquell vot qui governa fa el que creu. Crec que qui continua pensant això no només s'equivoca, no vol escoltar el que està expressant avui la veu de milers i milers de ciutadans que es mobilitzen al carrer. Avui ja és molta la gent que diu que vol més i millor democràcia. I aquest és el sentit de la moció que avui estem discutint. Al carrer hi ha hagut múltiples mobilitzacions i estaven discutint entorn a les polítiques, però també estaven discutint entorn a com es decidien aquestes polítiques. I de fet, aquesta moció tenia múltiples sentits. El primer d'ells, dir que no a una manera de legislar. No estem d'acord amb la seva manera de legislar. Una llei que canvia 80 lleis o tres lleis que canvien 80 lleis. Aquest era el sentit de la moció. Però haig de dir que aquest estil en la manera de legislar, avui l'estan traslladant en el dia a dia. Avui mateix han negat al diputat Salvador Milà, l'accés a l'expedient en les actuacions de la representació jurídica de la Generalitat en el cas Palau, expressa per descomptat una manera de governar. Però també els hi confesso, aquesta moció anava molt més enllà d'aquestes propostes, d'aquesta realitat. Dèiem que es constituís la ponència, s'ha constituït entorn a la llei de la transparència, però deien també que calia anar molt més enllà dels objectius inicials. A ple segle XXI, els ciutadans reclamen instruments que vagin més enllà de la societat i dels instruments de democràcies pròpies del segle XIX. I és cert que a Catalunya i a la resta de l'Estat no deixem de ser un pèl atípics. Espanya, Catalunya, és amb Luxemburg l'únic estat de la Unió Europea que no compta amb una llei d'accés a la informació. La regulació dels referèndums és restrictiva i anacrònica. No tenim llei electoral pròpia a Catalunya. No tenim cap tipus de regulació en matèria de lobbies. Per això enteníem que és urgent i necessari que aquest Parlament es pronunciï entorn a instruments de millora de la qualitat democràtica. I per això enteníem que aquest Parlament havia de plantejar i ha d'aprovar instruments que per enfortir la democràcia representativa implementin instruments de democràcia participativa, com passa a molts llocs. Quina és l'orientació de la moció? Tres eixos. Creiem que avui per guanyar legitimitat cal encavalcar amb elements de democràcia participativa i deliberativa la democràcia representativa, amb participació directa de la ciutadania. Tenim ampli marge a més per crear i per instrumentar mecanismes de participació ciutadana, fent que siguin la participació ciutadana imprescindible en l'elaboració de lleis, escoltant a la ciutadania abans de posar-se a redactar, fent que avui una iniciativa legislativa, que normes de caràcter reglamentari, que iniciatives ciutadanes municipals siguin una realitat. I amb una regulació també, per què no?, de la revocació dels mandats per càrrecs electes, dels referèndums aprovatius pel que fa a les lleis, com fan a tants i tants i tants països. Quan fèiem la proposta, quan plantejàvem que la ciutadania pogués revocar una llei o revocar un mandatari, el portaveu del govern deia, aquests d'iniciativa tenen com a referència models nord-coreans. No, no. Nosaltres plantejàvem propostes que s'articulen a Itàlia, que es plantegen a Suïssa, que es fan a Califòrnia. Qui vol una democràcia de baixa intensitat és aquell que es nega a aprovar elements que permeten que els ciutadans decideixin de forma quotidiana. Segon objectiu de la moció, transparència i accés a la informació. Per exemple, fent que hi hagi un registre de lobbies, de grups d'interès, fent que les agendes públiques, que les agendes dels càrrecs electes i dels governants siguin públiques. Encara me'n recordo quan el Congrés dels Diputats a les eleccions plantejava un registre de lobbies. El candidat Duran i Lleida deia, el senyor Herrera ha vist moltes pel·lícules nord-americanes. Els hi prometo que durant 4 anys només vaig veure el que passava al Congrés dels Diputats i als hotels de davant del Congrés dels Diputats. Per això enteníem i entenem que avui també a Catalunya és imprescindible aquest registre de lobbies, amb transparència i sabent en definitiva quin és l'origen de les lleis i quins grups d'interès es representa cadascú, sense estigmatitzar ningú, però sabent que tothom representa interessos contradictoris a vegades i que en tot cas s'ha de saber quin és l'origen d'aquests interessos i d'on venen les esmenes. Tercer element, plantegem més control.
amb un model més estricte en matèria d'incompatibilitats, amb una lluita contra la corrupció efectiva, amb un pacte per la transparència i contra la corrupció, que s'enceti, que es comenci, que es treballi. I això és el que plantejàvem en aquesta moció. Per tot això, el que espero d'aquesta cambra és que estigui a l'alçada. A l'alçada del que està reclamant la ciutadania. Que no estem d'acord amb tot, és obvi. Però ha d'haver un denominador comú. Transparència, transparència en la defensa dels interessos legítims de cadascú, que sapiguem d'on venen les lleis i que, a més, la ciutadania tingui controls quotidians perquè la democràcia tingui més vigor, perquè la democràcia representativa tingui elements de la democràcia participativa i deliberativa que la facin més rica. I per això espero que els grups de la cambra actuïn sense cap tipus de sectarisme, votant allò que es fa arreu del món, a molts països d'Europa, i millorant la qualitat democràtica d'aquest país. Gràcies, presidenta. Senyor Calvo, a nosaltres ens interpel·la el que està succeient al carrer. A nosaltres, a Iniciativa Verds, Esquerra Unida i a la resta de grups parlamentaris. I aquí no es tracta de dir el tripartit, l'actual govern, no. Interpel·la la manera de fer política. I crec que hem de prendre nota. Entorn a instruments de democràcia quotidiana. I miri, nosaltres prenem nota. Entenc que vostès no em prenguin, perquè, és clar, quan jo parlo del registre de lobbies, no és una proposta nova. L'hem fet al Congrés dels Diputats. I qui va votar en contra, senyor Calvó? Partit Socialista Obrer Espanyol, Partit Popular i Convergència i Unió. La veritat és que no em va sorprendre que un partit amb tants imputats a les seves llistes votés en contra del registre de lobbies. Però, òbviament, nosaltres teníem, fa molts anys, la voluntat de tirar endavant aquesta proposta. I avui la reiterem i introduïm elements nous. Segon element, abans d'entrar amb les esmenes. Les regles del joc del Parlament. Del seu Parlament, senyor Espadaler, és... Presidenta, sisplau. No, gràcies. Bueno, gràcies no. Jo mateix he imposat... Continuï. Sí, sí. Les regles del joc d'aquest Parlament són regles del joc que queden clares. Mirin, propostes d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, en matèria energètica, de mobilitat, amb el tema nuclear, en matèria d'aprofundiment democràtic, tenen dos denominadors comuns. Són propostes d'Iniciativa Verds Esquerra Unida i un altre denominador comú. Sempre ens voten a tot que no. Sempre ens voten a tot que no. La pregunta és per què? I saben per què? Perquè vostès només dialoguen, pacten, transaccionen si et plegues, si es pleguem als seus designis. Si algú parla que el rei va despullat, ni aigua. I aquestes són les regles del Parlament de Convergència i Unió. Aquesta és la realitat, senyor Espadaler. I miri, què tenen por? Avui mateix han negat a un diputat, amb el seu dret, l'accés a un expedient, a l'expedient del Palau de la Música. Això és una manera democràtica de fer? No, no ho és. I per tant, vostès tenen l'obligació de normalitzar-ho. I si abans es queixaven, si abans el senyor Turull lamentava l'actitud del govern d'Entesa, ara el que ha de fer és precisament permetre l'accés del senyor Milà, perquè si no vostè no tenia autoritat quan abans ho feia. Miri, el que demostren avui és que el que no els agrada gens és ni els controls democràtics, ni el control dels lobbies, ni la transparència. Perquè, miri, senyor ja està diputat, bé això, acabo ja, senyora presidenta. Perquè el que és evident és que aquests elements no els agraden. I si realment volen tirar-ho endavant, proposin-t'ho. Però saps què passa? Que de proposar-ho, mai. En totes les esmenes. La veritat és que anàvem a acceptar l'esmena 1 i 4 del grup de solidaritat, però quan l'he sentit, li dic, senyor López Tena, no estem d'acord. Nosaltres creiem que sí que s'ha de fer pública la declaració de patrimoni. Entorn a l'esmena 2 i 3, nosaltres el que creiem és que cal encarar aquest debat, però d'una altra manera. Perquè, miri, sí, quan parlem de les remuneracions dels diputats, parlem-ne. I parlem també de la dignitat del diputat a l'hora de tenir instruments per control del govern i dels tècnics. I miri, les polítiques socials, sap com es financen? Amb impostos. Amb impostos. I el que hem de fer és incrementar els instruments de qualitat democràtica. I li proposo una cosa. Treballem, però treballem per elements de transparència, tota no ens guanyaran, i treballem també per altres elements, com la transparència entorn al registre de lobbies, la transparència entorn als grups d'interès, i en tot cas també sobre un control sobre els sous, i també sobre com garantim que hi ha més instruments precisament per l'activitat parlamentària. Entorn a l'esmena
D'Esquerra dic que acceptem les tres amb una salvedat, ja li he dit a Pere Bosch, que és en l'esmena número 2, allà on posa presents i passats, treure la paraula passats, així ho hem acordat. Acceptar l'esmena de Ciutadans, en aquest cas, nosaltres afegiríem més coses, però en tot cas estem en línia global del que planteja Ciutadans, tot i que entenem que podríem incorporar altres elements, i d'acord amb els tres punts que ens planteja el grup socialista. Perquè fa a la moció, retiraríem el punt 1 del primer apartat de la moció. Gràcies, president.